Només alguns valents s'han atrevit a banyar-se. La majoria s'ho mirava des de la sorra, prenent el sol o jugant a pales. Les platges de Viladecans ja estan a punt per a uns i altres. Alguns tot just han descobert les Filipines, però d'altres ja coneixien la zona. No, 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 que va. La que estava més cerca. Íbamos hacia Castelldefels y en las Filipinas nos hemos quedado. Yo ya empecé a venir el verano pasado, que venía con mi pareja y unos amigos y la vimos tranquila. Nos gustó y, bueno, prácticamente es la más cercana a mi pueblo. Yo soy de Hospitalet y sí que es la primera vez que vengo porque me ha traído mi amiga a jugar y a tomar el sol un rato y, bueno, de momento muy bien. Hace un par de años que empecé a venir, la encontré de rebote y nada, me gusta mucho, es muy tranquila. Durante el verano suelo venir aquí, también se aparca mejor, está bastante limpia. La tranquil·litat és el que més valoren els banyistes, sobretot abans que comenci la temporada. També l'aigua neta, tot i que encara pocs l'han provat. Hombre, la playa ahora parece que está un poquito más limpia que otros años. No se ve muy de eso, muy sucia. Otros años se ha visto más sucia, pero ahora se ve bastante bien. Yo he venido con mi nieto aquí, que es el que le gusta el agua y le encanta, ¿no? Está bien. Si vienes con la bici, hace un buen día y está bien. Y está un poco el agua fría, pero te puedes bañar perfectamente. En bicicleta, a peu o amb cotxe, l'aparcament també és un dels serveis més ben valorats pels visitants de les platges de Viladecans. Està ben senyalitzat des de lo que és la carretera, l'autovia, però després hi ha bastantes rotondes i després el caminet, però bueno, hem arribat al final i hi ha pàrquing gratis, que es valora molt. La veritat és que està bastant bé la platja, hi ha bastant espai per jugar a futbol, el que sigui. Viladecans disposa de gairebé 3 quilòmetres de platja a tocar de l'espai natural del Remolar Filipines.